nosaltres hem presentat moltes esmenes per intentar que sigui consensuat. Per exemple, a la comissió que ha de decidir les inversions, que fem una esmena de majoria qualificada. Ara veurem aquest govern del diàleg, de l'aliança, dels consensos, ara veurem si acceptarem aquesta esmena, que obligarà a que hi hagi aquest consens i que no permetrà que només unilateralment el govern decideixi les inversions que se fan amb aquests recursos. Això és la manera de garantir el consens. El tema de la recaptació, del repartiment de recursos per zones, el 50% de les zones turístiques, ens pareix que és una de les mesures que anaven en la línia del consens. Aconseguir el consens, aconseguir la implicació, havia de provocar que els sectors afectats per l'impost veiessin clarament com aquests recursos anaven a la finalitat i tenien una repercussió positiva directament en el seu entorn on fan feina i on tenen el negoci. Això tampoc ha volgut ser acceptat per els partits que donen suport en el govern, igual que el tema del caràcter vinculant de la decisió de la comissió. Ens pareix que la comissió és un instrument d'intentar trobar el consens i d'intentar trobar el vistiplau a un impost que en principi ha rebutjat el manco per una part dels sectors. Per tant, si la comissió era vinculant i de la comissió en formàvem part i a més hi establíem una majoria qualificada, ens obligàvem tots a omplir de contingut el que moltes vegades massa sovint deim i no practicam, que és això del diàleg, això del consens, això de l'aliança. Ha presentat una proposició nova de llei perquè se modifiqui com ha de ser el reparto de l'impost turístic, que no deixi de banda en cap moment els ajuntaments ni la participació de cada illa. I seguim dient el que dona el principi. El 50% del que se recapta a una zona turística o un municipi ha de quedar aquest municipi. En quines obres? Aquelles que aquest municipi i el govern consensuïn per fer. I el 50% restant els ha de tenir de lliure disposició el govern per poder actuar en aquelles zones on no hi ha res que recaptar amb ecotassa, però se fa necessari poder tenir intervencions que obeeixin a el que demana l'impost turístic, en temes mediambientals, en temes de conservació, en temes hidràulics.